putada de la vida és que la clau no l'arribes a trobar fins que et surten arrugues a la cara. Però potser la clau de la qüestió està en que potser no fa falta ser vell per ser mestre, com el nostre amic, el poeta senyor Mas. Avui toquen unes paraules senzilles, però seran unes paraules de càstig. Càstig per algú. Fas por, fas por. Paraules de càstig. Protagonista dels meus somnis, ànima del meu desig, ulls dels meus actes, pinça del ventall de passions que desconsoladament travessen el meu patir, clau mestra d'allò que vull ser, en què en tu comença i en tu acaba, preu que haig de pagar pel passat d'abstinència del teu amor, carència del teu parlar ambiciós, profunda puresa i escàs de... imprudència arriscada que amants secrets disfruten, mirant, escoltant i gaudint d'allò que tenim. Una ràdio com la nostra, 3 dobles V baixes, dlmradio.tk, visiteu-la, és la teva. Hola! Poesia, poesia. Qui és poesia? Poesia som vosaltres, poesia sou nosaltres.